Moltíssimes gràcies per haver vingut. Com deia el president, per a nosaltres és un dia importantíssim. Hem estat treballant molt en aquest mapa d'infraestructures i sí, em vaig per davant també l'agraïment a tots els treballadors i treballadores que han estat fent la seva feina i en concret a la Secretaria Autonòmica i a Miquel Soler que ha estat treballant moltíssim al Servei d'Infraestructures per poder recopilar totes aquestes dades i tirar-les endavant i també al Servei de Comunicació de Presidència en el que han estat treballant en les dades i en les infografies. Hem fet un poquet una presentació perquè pugueu anar veient-la al mateix temps que la vaig explicant i així ens anem tots situant millor. Com sabreu, el mapa d'infraestructures, les infraestructures educatives han estat durant molts anys un dels cavalls de batalla de la societat valenciana, no? I en el que han hagut moltíssimes reivindicacions durant anys de necessitats de millores en les infraestructures educatives. Què ens hem proposat nosaltres? Ens hem proposat millorar la qualitat de les infraestructures educatives i fer-ho d'una forma transparent, fer-ho d'una forma honesta, fer-ho d'una forma oberta a tota la ciutadania i, per tant, recuperar la dignitat de les aules valencianes, de les aules públiques, i és el nostre màxim objectiu. Per això avui vos volem presentar un mapa complet d'infraestructures educatives que volem que doni solució, que almenys doni un nou mapeig al sistema educatiu públic valencià. Per tant, com es veu així en la primera diapositiva, anem a presentar-vos avui aquest mapa i, evidentment, per a fer un mapa, primer hem de saber on estem, hem de saber en quines situacions hem trobat les infraestructures educatives al nostre país. Els centres educatius que heretem de l'anterior gestió del Partit Popular tenen una dada molt forta, molt contundent i que realment és sobtat, és sorprenent, tot i que ja venia treballada, ja sabia que s'havia hagut moltes reivindicacions, com es deia abans, no? Però és que més del 50% dels centres educatius de la xarxa pública, més del 50%, necessiten algun tipus d'actuació pel que fa a la infraestructura, més del 50%. I això afecta al voltant de 270.000 valencianes i valencians, 270.000 xiquets i xiquetes que estan afectats per alguna d'aquestes necessitats de millorar les infraestructures. Aquestes necessitats són molt diverses i així us les hem desglosades també. N'hi ha 703 centres educatius que necessiten algun tipus d'actuació, 703 de menys de 1.400, per tant estem parlant, com dèiem, de més del 50%, i no només que siguin 703, sinó les casuístiques són molt determinades i la distribució d'aquestes casuístiques és la que també us mostrem ací. N'hi ha 24 centres que estan íntegrament en barracons, en els que els xiquets i xiquetes no estudien d'una altra manera, no tenen una altra instal·lació que no siga un barracó, però no només això, sinó que n'hi ha 69 centres que necessiten una reforma, una ampliació o una reforma integral, és a dir, pràcticament una reconstrucció del centre, perquè estan en una situació deplorable i estan per la seva antiguitat, per la falta de manteniment i per la falta d'atenció per part de l'anterior govern a aquests centres educatius, per la falta d'aposta per centres educatius públics. Tenim 69 centres que necessiten una reforma integral o una reconstrucció d'aquests centres. N'hi ha un 8 que no s'han construït i que són completament necessaris, és a dir, que segons les necessitats d'escolarització hauríem tindre ja aquests centres fets i no estan fets, i a més n'hi ha 139 que parcialment tenen barracons, és a dir, que no són íntegrament en barracons, però que tenen algun barracó en el que els xiquets i xiquetes van a l'aula, en els que els xiquets i xiquetes estudien en aquest barracó. Per tant, hi ha 139 en aquesta casuística, i la resta, que són aquest gruix de necessitats puntuals. Estem parlant de 463 que tenen necessitats puntuals, com podrien ser les reformes d'uns banys o l'adequació de les finestres o de l'adequació d'algunes aules. És a dir, no és una reforma integral, però sí que necessita d'una actuació puntual per tal de que estiga en el màxim nivell de qualitat, que és el que els nostres xiquets i xiquetes necessiten. Com afecta això als xiquets i xiquetes? Com es desglossa el que dèiem d'aixòs 270.000 que estan afectats? Doncs així teniu les dades. N'hi ha 37.378 alumnes que estan afectats directament per centres que necessiten una nova construcció.
És a dir, d'aquells que hem dit que o necessiten directament per a eliminar els barracons o per a construir un nou centre en aquells que estan completament degradats i no tenen les condicions adequades, dels quals 7.080 estan afectats directament perquè van a escoles o instituts íntegrament en barracons, 7.080, i 30.000, al voltant de 30.298, que estan en centres antics, aquells que hauríem reformar o construir de nou. A més, n'hi ha 13.549 alumnes que estan parcialment en barracons, aquelles que havíem dit que no són íntegres però que tenen barracons i per tant els xiquets estan estudiant dins de les seues aules en barracons. No només això, això hem fet una, us ho hem desglossat per a aquells, sobretot els que ens segueixen des de les comarques per streaming, per a que puguem veure també com es desglossa això per les comarques. Arreu del País Valencià, en les comarques d'Alacant, tenim aquesta distribució, són 12.445 alumnes els que estan afectats, dels quals 6.000 són els que necessiten nova construcció i els altres 6.300 són els que estan parcialment en barracons. Es veu, no sé si es veu bé. Estic parlant de castelló, val. Tinc l'ordre diferent, disculpeu, estem en castelló, per tant, us dic els 10.000 que són de castelló i teniu així les dades. Val? Està la distribució de com afecta a cada província en els xiquets i xiquetes. No? A València les dades són aquestes, estem parlant de més de 27.000 alumnes a la província de València que estan afectats directament, dels quals uns 20.996 aproximadament, però vora 21.000 necessiten nova construcció, necessiten que fem una actuació potent, important en els seus centres educatius i els que estan afectats per barracons directament. Val? Com deia, afecta al conjunt de les comarques valencianes i per tant és una de les principals preocupacions que tenim des del nou govern i és que els xiquets i xiquetes estiguen en centres educatius de qualitat. La setmana passada, fa una setmana, explicàvem un informe que havia fet la intervenció al voltant de CIECSA. Dèiem que era un informe que destapava o que tornava a posar damunt la taula la vergonya de tindre tancats els xiquets i xiquetes en infraestructures completament nefastes, no? I aquest descontrol, aquesta vergonya, aquestes promeses incomplides que ens hem trobat i que ara es poden traduir en xifres concretes, en persones que afecten al seu desenvolupament, a la seva educació del dia a dia, és el que ens ha portat a fer un pas més, no? I dir, això s'ha acabat. S'ha acabat aquesta època en la que els governants anaven i prometien per damunt de les seves possibilitats. S'ha acabat que se'ls diga mentides a les comunitats educatives. S'ha acabat que no hi hagi una planificació educativa com toca. I per això nosaltres hem dit que passem ja de les promeses a el compromís, és a dir, de prometre a comprometre's. I per tant, el que nosaltres fem és presentar avui aquest mapa d'infraestructures educatives. Quina és la nostra prioritat i quins són els criteris que hem seguit? Hem seguit aquests tres criteris per tal de fer el mapa de les infraestructures. El primer, la honestedat. No podem seguir, com deia, en les mentides que de l'anterior govern, en el que ens hem trobat en centres concrets, molts d'ells han tingut la seva traslladació mediàtica i molts de vosaltres els coneixereu, no? que se'ls havia promès que començarien ja a construir, no estaven ni els planos fets, per exemple, o l'opacitat davant de les infraestructures educatives, davant de les dades. No? Vosaltres mateixos ara tindreu el mapa d'infraestructures que nosaltres hem treballat i tota la ciutadania podrà consultar per què n'hi ha uns centres que són més prioritaris que uns altres, amb uns criteris clars, objectius i compartits per a tot el món. I per tant serà la honestedat el que estarà per damunt de tot. I no només això, sinó que estarà planificat, hi haurà una planificació. Davant de què? Davant del clientelisme del Partit Popular. Nosaltres planifiquem segons les necessitats d'escolarització i no ho fem, no construïm un centre o no diem que anem a construir un centre en funció de la nostra necessitat clientelar de fer més en un ajuntament o més en un altre per obtindre més o menys vots. El que cal és que els xiquets i xiquetes valencians i valencianes visquen on visquen, tinguin infraestructures dignes i per tant es seguisquen uns criteris clars de planificació educativa, de necessitats educatives i no de clientelisme polític com el que tenia el Partit Popular. I eficàcia.
Precisament avui n'hi ha moltes coses que demostren que n'hi havia poca eficàcia i que n'hi havia més bé altre tipus d'actuacions. La setmana passada ja ho diem, hi havia molts sobrecostos i nosaltres, evidentment, davant dels sobrecostos el que anem a fer és una gestió eficaç, eficient dels diners públics invertits directament en infraestructures educatives. Com hem fet el procés d'elaboració d'aquest mapa d'infraestructures? El primer que vam fer va ser demanar als serveis d'infraestructures que ens donaren totes les dades de les que disposàvem de necessitats d'actuacions. No només hem fet això, sinó que a més ens hem reunit en vora 200 alcaldes i alcaldesses, tant el secretari autonòmic com jo mateix, per a recollir la informació dels municipis i anar més enllà. No ens quedem només en els que ens hem reunit, sinó que els hem demanat a tots els municipis del País Valencià que ens digueren quines necessitats d'infraestructures educatives tenien. I, per tant, hem recopilat totes les necessitats que ells ens demandaven. I aquestes necessitats les hem cotejat també en el Servei de Planificació Educativa i, per tant, hem determinat de quins d'aquests centres que se'ns demanen són realment necessaris i, per tant, tenen la màxima prioritat per tal de tirar-los endavant. Fet aquest procés d'elaboració amb les direccions territorials, el Servei d'Infraestructures, els ajuntaments, planificació educativa, hem determinat quines són les grans actuacions que hem de fer respecte a les infraestructures educatives. Hem determinat grans actuacions, hem determinat actuacions puntuals que s'han de fer, aquestes més xicotetes, i altres actuacions que podríem dir-li intermitges que vos presentarem i que van dirigides clarament a aquest propòsit que té el govern del Botànic, que és acabar amb els barracons en aquesta legislatura. Vos passo a descriure aquestes grans actuacions. Mireu, anem a fer 124 grans actuacions arreu del territori valencià, 124 escoles i instituts nous, 124 apostes per l'educació digna, per l'educació pública, per l'educació de qualitat i que estan completament ordenades davant d'uns criteris i que seran públiques i que tot el món les podrà conèixer. Els criteris, com deia, seran els criteris objectius i clars. Quins han sigut aquests criteris? El primer, la necessitat d'escolarització, és a dir, si fa falta o no fa falta aquest centre. Comprendreu que això és la primera cosa que es deuria fer. No s'ha fet en el passat. Ens passarà, i això és evident, que algun alcalde o alcaldessa progressista d'esquerres probablement ens dirà: ei, què passa en el nostre centre? Què passa que no l'heu construït? Doncs mira, és que no feia falta. I ho anem a fer. No farem com feia el PP d'este centre sí perquè l'alcalde és amic nostre. No? Per tant, necessitats d'escolarització. Centres que estan íntegrament en barracons acabaran amb ells, per tant, dins dels 124 acabarem amb els centres que estan íntegrament en barracons i el següent criteri, l'estat dels tràmits, si n'hi havia o no hi havia processos oberts, si hi havia algun projecte elaborat o no. Seguint aquests tres criteris, el que hem fet és elaborar la llista que teniu en el dossier i que podeu comprovar en aquests 124 grans actuacions. I les hem ordenades cronològicament també, en funció d'aquesta prioritat. Estan ordenades en actuacions semestrals, el primer semestre del 2016, quan comença l'obra, quins centres volem que comencen el primer semestre, quins el segon, quins en el 17, quins en el 18 i el total, per un total de 124 centres educatius nous. I les grans actuacions comarcalment es distribueixen de la següent manera, són 32 centres nous a Castelló, hi hauran també a banda dels 32 centres de Castelló, 60 centres nous a les comarques de València i 32 també a les comarques d'Alacant. A diferència del que feia el Partit Popular en anterioritat, m'agradaria donar-vos una dada, i és que des del juny del 2012 fins al juny del 2015 el Partit Popular va construir o va fer de grans actuacions només 22. 22 grans actuacions des del juny del 2012 fins a juny de 2015. I en canvi, nosaltres tenim previst per aquest 2016 iniciar ja 30 grans actuacions, només en aquest 2016. De fet, en els mesos que portem en el govern hem agilitzat els tràmits i hem fet possible que comencen ja 7 actuacions només en 6 mesos, quan en els anteriors anys, com deia, 2012-2015, se'n van fer per un total de 22. Un bon exemple d'aquesta eficàcia que diem que anem a tindre per davant de tot. Seguim. Com deia, farem aquestes 124 grans actuacions. Però és que, a més,
per aconseguir aquest objectiu, que és acabar amb els barracons, necessitem actuar també en 116 més, en 116 centres més. És la segona llista que teniu també en el vostre dossier. Com hem elaborat esta segona llista? En uns criteris molt clars també. Hem dit abans els criteris de necessitats d'escolarització, de presència íntegra o majoritària de barracons, és a dir, aquells que passen del 50% en barracons estan també a la primera llista, en aquestes 124 actuacions, i el que dèiem de planificació. Esta segona llista és una llista que treballarem en paral·lel i, per tant, anirem fent les actuacions en paral·lel, seguint l'ordre que està en la llista. Hem seguit uns criteris d'ordenació matemàtics, i pense que són bastant indiscutibles, i és que per tal de no discriminar els centres menuts, sobretot i en especial a poblacions menudes, el que hem fet és primer ordenar una tanda de centres educatius que tenen barracons, que tenen més de 3 aules en barracons, i una segona que tenen menys de 3, val? Per a que puguem ordenar millor aquests centres segons les seves prioritats. Com estan ordenades? En el percentatge de barracons respecte al total d'aules. És a dir, si tenim 6 aules en un centre menudet i n'hi ha 4 barracons, evidentment, i el percentatge és molt més alt que si n'hi ha 8 barracons en un centre de 32 aules. I per tant, ixe centre menudet no el volem discriminar i no contem només el número de barracons, sinó el percentatge total del centre en barracons respecte al total del centre. Seguint aquest percentatge, podreu observar que és l'ordre que n'hi ha en la segona llista el que hem marcat per a les actuacions. Insistisc, seran en paral·lel. El primer conjunt d'actuacions, la primera llista són les grans actuacions, les construccions noves. Estes són ampliacions, adequacions per a acabar en els barracons. Sabeu que alguns d'aquests centres tenen aules, altres tenen menjadors, biblioteques, altres tipus de dotacions que són també en barracons, i per tant, esta és la segona llista, que és la que arriba fins a 116 actuacions. I n'hi ha una tercera part, que ja l'estem treballant conjuntament amb els ajuntaments, que són aquelles actuacions més puntuals que necessiten una qüestió més immediata, més concreta, i que estem treballant conjuntament amb els ajuntaments i que s'aniran fent des de la direcció territorial, des dels propis ajuntaments, i és l'adequació d'allò més concret i més xicotet. Vull acabar fent el resum, no?, del que vos hem plantejat, i evidentment després contestarem a les preguntes que vagin falta. L'objectiu era clar, l'objectiu és eliminar els barracons escolars, i aquest objectiu, amb les 124 actuacions i les 116, s'aconseguirà començar totes les obres i per tant acabar en aquesta situació en la planificació que tenim davant la taula. Per fer això hem de ser molt més eficients, hem de ser transparents i hem de comptar amb la participació del conjunt de la comunitat educativa per a reconstruir l'educació valenciana, per a reconstruir-la en els valors del que hauria de ser l'educació de qualitat, els valors que el govern del Botànic ha posat damunt la taula, que és posar a les persones per damunt de tot, i ho anem a fer en infraestructures de qualitat, una gestió transparent i aconseguint que les aules siguin dignes com pertoca als nostres xiquets i xiquetes. I ara sí, acabo jo de moment així, dono pas al president i després atendrem les vostres preguntes. Gràcies. El que estem fent, està allà el secretari autonòmic, està col·laborant evidentment amb tot el que se'ls està demanant i el que nosaltres fem, i ho hem dit des del primer dia, anem a col·laborar amb la justícia perquè la veritat s'ha de saber, i la ciutadania valenciana ha de saber com s'han tractat els diners valencians, com ens han tractat el conjunt de la ciutadania, i nosaltres hem vingut ací per a fer net, per complet, amb l'anterior forma de governar. S'ha acabat, ho estàvem comentant amb el president abans de baixar, i ell mateix ho deia, és un dia trist per als valencians i les valencianes, que tornem a estar en el mapa de la vergonya, de la indignitat i de la corrupció. És un dia trist, però és que davant d'això està això. Davant d'aquest mapa està el mapa de les infraestructures honestes, clares, que van treballant per a millorar la vida d'un país, per a millorar la vida dels xiquets i xiquetes. I això és el que hem vingut a fer nosaltres. Per això costa, i és així de clar, ens costa haver de tornar a mirar el que ha passat en el passat, no? I tornar a veure que s'ha gestionat de forma deslleial, que s'ha gestionat d'aquesta manera tan dura contra els interessos dels valencians i les valencianes. Nosaltres el que fem és col·laborar amb la justícia al 100%,
col·laborar amb la justícia 100% sempre i, evidentment, demanar i exigir les màximes responsabilitats i lluitar per a que els valencians i valencianes retornen els diners que s'han robat i anar fins al final. No pot ser que ens quedem en que n'hi ha uns escorcolls o que es queda tot en un no res. No? Si hi ha alguna responsabilitat, s'han de pagar, i no només s'han de pagar, sinó que a més el poble valencià ha de veure que n'hi ha un retorn del que ha estat passant durant tots aquests anys. Nosaltres avui, així, demostrem que n'hi ha una altra forma de fer, que n'hi ha una altra manera completament oposada al que s'havia fet fins ara, i és que es planifica, es parla de forma honrada i transparent, i s'és eficaç. I això és el que volíem presentar avui, un mapa que és avaluable, un mapa que posa altra vegada les aules al seu lloc i els xiquetes en la dignitat que tocaven. En la primera llista, no ho he dit i m'estaven mirant per ahir que ho havia d'haver dit, la primera llista són 422 milions d'euros, el pressupost de Ferice 124 grans infraestructures, la segona, la d'acabar en els centres que estan parcialment en barracons, en aquesta situació de parcialitat en barracons, són al voltant de 60 milions d'euros. D'on eixen aquests diners? Nosaltres el que tenim assegurat i pressupostat són estos del pressupost que tenim aprovat, que és el del 2016. En aquest pressupost del 2016, evidentment, en l'apartat d'infraestructures, és el que nosaltres hem pressupostat per tal de tirar endavant aquestes actuacions que començarien en el 16, i per tant, evidentment, en els pressupostos següents haurà de tindre la següent correlació per tal de tirar endavant. Estem mirant totes les maneres possibles per tal d'aconseguir, ja sabeu, el màxim de recursos possibles. Si tinguérem els recursos que dignament hauria tindre el poble valencià, evidentment podríem parlar de molta més rapidesa, molta més agilitat i inclús arribar a més infraestructures. De moment, el que tenim pressupostat és el 2016. El pressupost en el 2016 està inclòs el que ací presentem del 2016 i, com deia, tindrà la seva correlació la continuïtat dels pressupostos per tal de fer efectiu l'objectiu, que és el que hem dit, acabar amb els barracons i tindre aules dignes al poble valencià. Tenim aquest grau d'indignació avui, no? Però en la línia del que deia el president també abans, nosaltres fa no res que estem al govern valencià i hem demostrat que n'hi ha una altra manera de funcionar davant de la corrupció, la manera directa de col·laborar en la justícia i portar fins on calga tot allò que nosaltres tenim, totes aquelles informacions que ens arriben, portar-les per a que la fiscalia, per a que es valoren judicialment. N'hi ha altres responsables polítics que abans estaven en conselleries que no han fet això i han tingut molt de temps per a fer això. Per tant, pense que és especialment important que, més enllà de les valoracions de com acaba el resultat de tots aquests processos, quede clar per a la ciutadania que n'hi ha una altra forma de fer les coses i que és anar directe i vetllar de veritat pels interessos dels valencians i les valencianes i no per tapar els interessos d'alguns privats dins del partit. I penso que això és especialment important que quede manifest, perquè hi ha persones encara en actiu que ens volen donar lliçons. Alguns dies, quan anem a les Corts, ens intenten donar alguna lliçó, i penso que més que lliçons el que haurien estar és demanant perdó per el que han fet i pel que no han fet, que és no portar aquestes informacions on toca, que és a la justícia.